Hola a tothom, benvinguts un dia més al canal de Fins als Pistons. Avui amb un amic nostre, en Sergi Giral. Sergi, benvingut al canal. Gràcies. Bueno, Sergi, primer de tot, per a tota la nostra audiència, qui és en Sergi Giral, d'on vens, d'on ets? Explica'ns una mica. Jo sóc de Sabadell, actualment estic vivint a Girona. La meva passió dels cotxes em ve des de petit. La família eren parents d'en Joan Fernández, que tothom el coneixia de la barqueta de Danone, i l'afició me la va fer venir ell, entre el seu mecànic el Francesc i el meu tiet el Miquel, que també ha estat tota la vida vinculat a Porsche. Doncs em van fer créixer aquesta estima que tinc tan gran en el motorsport, no? I bàsicament amb els cotxes clàssics, que és on realment visc i es viu l'essència de l'automobilisme, no? De petit vaig anar creixent amb aquesta gent, amb totes aquelles màquines que hi havia en aquell temps, com els Lolas, Porsches, i vaig anar agafant l'afició dels cotxes fins ara. Tu vens d'una família racing, no? Podem dir? Sí, una miqueta, sí. I també doncs, ets un gran fan de l'Slot, que és on vas començar a fer els teus primers pins, no? Exacte. Competitius, arribant a ser campió d'Europa d'Slot a Brussel·les, fent unes 24 hores. Sí. I com va ser el teu pas a escala 1-1, no? Passant a una escala ja real. Jo, els cotxes m'agraden tots, no? Des de petits i grans, no? Em vaig aficionar, a través del meu tiet, el Miquel, em vaig aficionar a l'Slot, vaig fer soci d'un club a Sabadell, Gas Slot, i anàvem a córrer per tot Catalunya. Es va fent la pilota molt grossa, no? Allò que dius, ostres, ho estàs fent bé. Ens vam tindre que gastar molts diners també amb l'Slot, perquè és una bogeria. És una afició també molt cara, sembla que no, però... Però era un campionat, era com fer un campionat del món a escala petita, perquè hi havia cotxes de grup N, hi havia cotxes de grup A, hi havia cotxes de grup B, i vam anar fent bé, competíem, guanyàvem, vam guanyar 2 campionats d'Espanya, un amb grup N, amb Mercedes, precisament, i un grup A amb Toyota, tracció de les 4 rodes, i jo també tenia molta il·lusió de poder sortir fora amb l'Slot. Sí que hi havia una prova mítica, que eren les 24 hores de Sant Celoni, que es feia a l'agost. Les vaig córrer durant 15 anys, no les vaig arribar a guanyar mai, però era brutal córrer al circuit de Sant Celoni, 24 carrils, tot unes 24 hores, amb mànigues d'entre 2 hores, 1 hora i 3 quarts i 2 hores, apretant el gatillo, amb una pista que es veia molt lluny. La nit es tancaven els llums i els cotxes s'il·luminaven, quan deixaves el gatell s'obrien els frenos dels cotxes. Va ser una experiència molt guai l'Slot, vaig viure moments molt bons amb gent molt bona, que també havien sigut expilots de cotxes d'escala 1, no? I va arribar el moment la possibilitat de fer alguna cosa a escala 1-1. A casa dels meus tiets teníem un 127 parat, feia molts anys, classe 2, amb motor 1010, era un cotxe que a aquella època podia ser competitiu per fer regularitat, i amb el meu tio, el Miquel, vam dir, què fem, l'arreglem o què? I així ens comencem a fer alguna coseta. Ens hi vam posar, vam treure motors, va fer motor nou, es va adequar una miqueta a el que demanava la regularitat, no? I el meu debut va ser, no precisament amb aquest cotxe, perquè encara s'estava fent, vaig tenir l'oportunitat de començar els ral·lis de regularitat amb un BMW, amb un E30, amb un M3, que per mi és el més maco de tots. Sí, ja comencen una mica... Sí, va ser molt guai començar amb aquest tipus de cotxe, no? Era d'un company meu de feina, que ell, per un tema d'enfermetat, no podia conduir, i va dir, Sergi, et faré jo de copi i tu fas de pilot amb el cotxe. O sigui que... I vam fer el Rally de la Llana. Vas començar de pilot directament. Vaig començar de pilot, el Rally de casa, el Rally de la Llana, l'any 2006. La modalitat no érem ni competitius, estàvem al final, érem com aquesta classe que hi ha avui en dia. No? Sí, com d'exhibició. Però clar, allà ja va ser la primera toma de contacte amb els tramos, les sortides de tram, un carnet de ruta, un roadbook. Clar, ja no ens entràvem de res, anàvem més peix que... Però allò va ser el primer, no? Hosti, vaig acabar aquell ratll i vaig dir, uah, això m'encanta. Ja vas, com que ja venies addicte ja de família, vas provar-ho com era per dins i encara més addicció, no? Dic, això m'agrada molt. I voler guanyar. Sí, dic, ostres, és una manera de fer
en ratllis, de tenir la sensació que estàs fent ratllis dins de tramos, un carnet de ruta, un roadbook, no temps de velocitat, però sí a complir unes mitjanes, no? Vaig dir, això m'agradarà. Clar, però jo m'havia de preparar, jo no volia començar sense saber ben bé què és el que havia de fer, no? I mentrestant s'estava fent el 127, estava preparant, em vaig dedicar a anar a veure tota una sèrie de proves, a mirar aviam què és el que portava la gent en aquell moment, preguntar què feu, com ho feu, què es tracta. Jo volia fer-ho bé, no? No volia arribar i dir, hòstia, què és el que haig de fer, no? I em vaig anar informant, i em va ajudar molta gent, Pep Montenegro, hi ha gent que ja no hi és ara, en Rimbau, em va ajudar molta gent en aquell moment, i bueno, vam preparar el 127. Vam posar un terratrip que li vaig comprar, que era el meu jefe a la feina, que no el feia servir, Carles Berenger, i bueno, uns buckets, clar, jo estava il·lusionat, molt il·lusionat. El meu debut amb el 127 va ser el ratll d'hivern, que quan se sortia de salt, aquell famós ratll que va nevar tant, vam fer Osó amb neu, s'entrava a França, amb totes les condicions. Me'n recordo passant per la vall de Bianya, que ens deien, allà dalt està nevant. Pensava, bueno, ostres, si nevava, buah. Vull dir que va ser un debut espectacular. Anàvem fins a Molló, els cotxes perduts, tanta neu i gel. Però bueno, ja em vaig sentir allà pilot de regularitat. I vau acabar. Vam acabar, no me'n recordo quan vam acabar, però sí que vam acabar i bueno. I així bueno, anava evolucionant una miqueta, no? Anar fent proves, vaig canviar de copilot, després va sortir l'oportunitat d'anar amb un Golf, que era d'un amic meu de Sabadell, preparat per Urpí Esport, que ell no volia conduir, volia fer de copi, dic, pues jo ja condueixo i fem el campionat. I aquest Golf anava molt bé, un MK1 del 83, i clar, el pilot es va anar fent grossa, no? Ja comencem a fer ratllis més potents, em recordo el romaní que em deia, ostres, has de provar de fer un Costa Brava, no? I sí, al final vam poder tenir uns diners i vam poder fer un Costa Brava, no? I bueno, van començar a venir alguns resultats, però la primera victòria, que va ser amb aquest Golf precisament, va ser el ratll de casa, el ratll de la Llana, el 2010, que per mi va ser guanyar Sabadell amb 100 i pico cotxes que hi havia. Buah, allò va ser... I que a més va ser impressionant. També amb el primer rally com el que vas utilitzar un aparell. Sí, amb un aparell ja més modern, com el Blúnic. Vaig tenir la sort que el Josep Maria Carreras es va fixar en mi, em va venir a casa, em va portar un Blúnic i em va dir avui que portis aquest aparell per per sentir les teves opinions, perquè en definitiva era un aparell nou i bueno, volia saber ja què creia jo d'aquest aparell, no? Perquè el Josep Maria va debutar també a Rally de la Llana, amb la seva filla amb els 2 cavalls de color groc. De fet, Blúnic va sortir d'allà, perquè ell va acabar el ratll i dir, hem de fer un aparell. No, i va crear Blúnic. I ara ja la gran I jo, el fet de ser de Sabadell i Blúnics. tot, i que estaven fent bons resultats i tal, vaig dir, ostres, Sergi, vull que porti aquest aparell. I, de fet, el primer ratll vam guanyar amb Blúnic. Per mi segueix sent el millor programa que hi ha, el millor aparell, i els agraeixo molt, Blúnic sempre m'han ajudat molt i sempre he confiat molt en ell. Aquest any que han desenvolupat també el Blúnic Ride, que enguany el farà servir en el Dakar també. Que ja l'he fet servir en el Dakar, però aquest any anirem amb el Ride 100%, ja no m'emporto el Blúnic 2, vull dir que aviam com va. I explica'ns també una mica la teva etapa amb Mercedes, no? Bueno, va ser... Amb els ral·lis de regularitat. Jo vaig estar uns anys sense feina, perquè vaig fer un canvi total a la meva vida. Estava al tèxtil, per començar a entrar a la crisi, tot el tema de Xina, i a mi el que m'apassionava eren els cotxes. I va ser el moment, el meu pare es va jubilar i vaig dir, bueno, jo també vull fer un canvi a la meva vida, plego, deixo el tèxtil i em vull dedicar als cotxes. Això ja amb una certa edat, no era fàcil, vaig estar formant 4 anys fent cursos, fent postgraus, tot per entrar al món dels cotxes. Vaig tenir una trucada del Salvador Espinal d'Edifici Autosí de Sabadell, concessionari Alfa, Fiat, una persona amb molt de pes a Sabadell. Em diu, escolta'm, tens alguna cosa cap de setmana? No.
T'agradaria fer una cursa amb un meló, perquè tinc un pilot que s'ha posat malalt i necessitem algú que vingui. I els de Motorclub Sabadell m'han donat el teu contacte. No, encantat, vale, perfecte. Em van donar un Fiat Punto amb gas. Vale? Ell promocionava molt les transformacions a gas, amb els cotxes. I dit i fet, vaig amb un meló, guanyem la cursa. Clar, el Salvador va dir, ostres, faré tot el possible perquè continuïs tot el campionat encara que hi hagi aquest noi que estigui bé. Vale? Ens va posar 2 cotxes, patrocini Repsol, portàvem els cotxes decorats de Repsol, i clar, va ser un canvi radical a la meva vida també. Clar, em vaig trobar de cop i volta en un circuit i guanyant i pujant al podi amb un meló, encara que fos amb regularitat, no? Allò va ser impressionant per mi, no? Vam fer tota la resta del campionat i vam guanyar el campionat. Vaig guanyar el campionat. Vaig guanyar totes les curses, penalitzant, sembla que eren 8 dècimes en tot el campionat. Vale? Va ser impressionant aquell any. S'acaba el campionat i em ve el que va ser després el meu jefe de Mercedes, el Lluís Cortines. Era l'any que sortia el classe A, 2012-2013, un canvi radical a Mercedes, un cotxe compacte per anar a destruir les ventes del Golf. Vale? I així ens va ser. I mira, l'any que ve volem córrer amb el classe A, en posarem 3 o 4, t'agradaria venir amb nosaltres? Bueno, pues, qualsevol diu que no, Mercedes, no? I em van posar un classe A, em vaig sentir super agraït, em van tractar superbé, totes les facilitats, jo tenia experiència en regularitat, ells eren nous i tot el que els deia m'ho feien. Vale? Vam guanyar 4 anys amb el classe A, vam competir al Campionat d'Espanya de ratllis de regularitat, el primer Copa d'Espanya de regularitat que vam fer, que la vam guanyar. Vaig portar el Joan Jordan de copilot tota la temporada, menys la prova de Galícia, que va venir el Carles Jiménez amb mi de copi. El Carles i jo hem fet un ratll junts, que va ser l'únic ratll de la temporada que vaig guanyar, el de la Corunya. I vam guanyar el Campionat d'Espanya. Vale? Es va acabar el projecte dels cotxes ecològics en Mercedes i va aparèixer un xassis 114 de l'any 66, si no me'n recordo, d'un client que era el germà del Carles Cardús, el que havia anat en moto, que el tenia parat. I va dir, us deixo el cotxe i feu el que vulgueu amb aquest cotxe. I el meu jefe Lluís, quan va sentir això, aquell any, l'any següent era el 75è aniversari de Quadis. Jo encara no treballava a Quadis, tot això t'ho estic fent, jo estant parat i buscant feina. Sí que hi anava darrere del Lluís dient, ostres, Lluís, m'encantaria poder treballar amb vosaltres. Bueno, Sergi, ja tindràs una oportunitat perquè ara els moments són de treure gent en lloc de posar-la. Vale? I es va preparar el 114, vam preparar Granollers, me'n recordo. Què hem de fer amb aquest cotxe? Doncs mira, heu de fer això i tal. Aparells hem de posar en Blúnic, vam comprar en Blúnic, els Toyos, vam adaptar el cotxe una miqueta a el que vam poder, perquè el cotxe estava bastant tocadet, no? Vam fer el Costa Brava el 2015, si no m'equivoco, vaig anar a la Magdala, que en aquell moment era la meva dona, i de copi, i no ens va anar gaire bé, vam tindre problemes, a Cladell se'ns va parar el cotxe, va ser una miqueta difícil aquell Costa Brava. Però vam preparar per l'any següent, 2016, vaig agafar el millor copi que hi havia en aquell moment a Espanya, que era el Marcos Domingo, de l'Arero. El Marcos encantadíssim de venir amb mi, i sortim a fer el Costa Brava, tothom ens deia on aneu amb aquest barco. Era molt gros però pesava molt poc, pesava 1.500 quilos aquell cotxe. I jo vaig pensar, aquest barco ja veuràs el que passava amb aquest barco. I vam fer un Costa Brava que el recordé tota la vida perquè vam fer segons, vam quedar 4 dècimes del millor equip del món en aquell moment, que era amb el de Flander i amb el Lambert, que en pau descansi, per mi era el millor copilot que hi havia en aquell moment. Jo vaig aprendre molt d'ell, l'època que ell va anar amb l'ADP, perquè jo quan vaig començar em vaig posar un objectiu que era assimilar-me a l'ADP. Què haig de fer per ser com ell? Sabent que aquest home havia sigut pilot oficial d'Opel als anys 80 amb els ratllis d'Alemanya i Holanda.
Però en quant a regularitat jo sabia que podia arribar lluny, però era allò d'aquell, t'has de posar una meta a la vida, no? Posar un objectiu. T'has de posar un objectiu, està claríssim. Què s'ha de fer per tenir-lo? Bueno, doncs s'ha de fer això, doncs jo vaig intentar fer amb els pocs medis que tenia econòmics, perquè no en tenia. Vale? Però bueno, qui la va rascant al final troba premi, no? I aquell Costa Brava va ser per mi la culminació de uns anys de dir, bueno, ara ja he pogut arribar a ser com el d'Arepe o com el de Flandes, que per mi era un monstru, i a més amb el copilot que anava, no? I veus que quan et feliciten, i a més amb un Mercedes, i fet a Barcelona, un cotxe molt especial, perquè per mi és el cotxe més especial que ha passat pel Rally Costa Brava, va ser molt maco, no? I a partir d'aquí, el millor premi que vaig tenir a aquest Rally va ser el puesto de feina. Que gràcies a això, actualment estic a Mercedes, és la meva marca, els hi dec tot, vull dir que va ser una sèrie d'anècdotes molt especials que em van portar a tenir una feina a la Mercedes. No és guanyar la Copa, sinó és guanyar un puesto de treball. No? Exacte. Però bueno. I després d'aquest 2016 que vas guanyar el Costa Brava, van venir següents èxits, no? El 2018, on et vas ja per fi proclamar campió d'Europa de regularitat. Sí, aviam, jo en aquell moment molta gent em preguntava ja què havia de fer per fer regularitat, no? Una altra trucada del senyor Noguereda, del mecànic seu, en aquest cas, i qui és aquest senyor? Aquest senyor és l'amo d'Ipra, no? Però bueno, s'està iniciant amb la regularitat. Té un Porsche que s'està fent, un 2.0, 2 litros, un cotxe molt especial, n'hi ha molt poquets, val molts diners, i té un projecte de fer a Monte Carlo. T'animaries a fer-lo? Dic, home, com no vols que diguem que no? Anar a fer un Monte Carlo, no? Que és una cosa que jo havia somiat i havia anat a veure'l. Jo el Monte Carlo històric havia anat 3 vegades a veure'l. Però clar, veus tan lluny de dir participar al Monte Carlo, és impossible. I quan et truquen des d'Olot, tu, a Olot hi ha un que té ganes de fer Monte Carlo. No fem mai regularitat, t'apuntes? M'apunto. Ja el farem guanyar. El David, també. Sergi, jo no sé fer res de tot això, m'has ensenyat tu. Posarem tot el que tu diguis. Pneumàtics bons, aparells bons, jo ja poso el cotxe, bueno, ho hem d'aprendre. Vam començar a fer ratllis de per aquí, volcans, vam fer el nocturn de Costa Brava que abans de fer el juliol, que va ser el primer ratll que vam guanyar amb ell, i l'objectiu era fer Monte Carlo, no? No recordo malament, 2018 vam fer Monte Carlo i el 2018 vam participar a Costa Brava, ell era el seu primer Costa Brava que feia i aquell any era campionat d'Europa i guanyam a Costa Brava, campions d'Europa. Va ser una època brutal per mi perquè dic, hòstia, he arribat a ser campió d'Europa de regularitat com a copilot, no? I a més la satisfacció d'anar a buscar el trofeu a París amb una gala d'aquelles que feien que va ser brutal. Tinc un record de la Costa Brava del 2018 impressionant. I després d'aquest gran èxit, no? Van arribar també altres Van arribar històrics. 3 Monte Carlos més, vam fer 3 Portugals amb el David, amb cotxes amb la marca Porsche, que per mi és l'essència del motorsport, per mi és Porsche, amb uns papinarros de cotxes, el 2.7 RS autèntic matrícula de Barcelona que havia sigut del Torre de Mer, de Terrassa. Poder fer 3 Portugals amb aquest cotxe va ser brutal. Fer els 3 Monte Carlos amb el 2.0, amb el blanquet que li dèiem, també va ser brutal. Vam enganxar un Monte Carlo amb neu impressionant, fent molt bons tramos. Va ser una experiència molt gratificant anar amb el David, la veritat. I ara estem tornant una miqueta amb la família Noguereda, perquè el seu fill també està començant, m'han demanat si el podem ajudar, la Sílvia ja va fer el rally de Perafita amb ell, perquè anava amb el Gil. L'any que veiem si surt alguna cosa que puguem ajudar-lo a ser millor pilot, no? Sí, que possiblement tornarem a veure un tàndem Noguereda-Giral. Sí, si no és Noguereda-Giral... Amb la Sílvia, no? Amb la Sílvia, sí, però sí, a mi m'agrada molt ensenyar. Hi ha vegades que em diuen, hòstia, Sergi, és que ensenyes masses coses. La vida per mi és gratificant.
Si jo m'ensenyo i després em guanyen, senyal que el que he ensenyat està bé, no? I és el que em quedo. Jo ja lluitaré després per tornar a guanyar, no? Però és molt maco poder ensenyar, que t'escoltin i que quan veus el que fan t'han escoltat, no? I ho estan aplicant i a més et guanyen. I això, per mi, és el millor que pots tenir a la vida, saps? I més ara els joves que estem intentant pujar en aquest sector que sembla que cada cop està una mica més mort, no? Però que, bueno, que al final gent com tu, no? Que ens ve després del ral·li i dir... Jo tinc molta gent que m'ha dit, hòstia, Sergi, és que estàs explicant massa secretillos. No, jo sóc així. I és l'única manera que tenim ara mateix de poder conservar el que ens queda dels ral·lis en aquest país, que malauradament estem perdent molt de suport, no? Estem perdent molt de suport, sí, és una pena. Sobretot d'institucions i així, però que... Jo vaig aprendre molt, vaig ser una escola molt gran, vaig sortir bastant al País Basc a córrer, amb el 127 i amb el golf, Jo tenia ganes de conèixer ral·lis, conèixer tramos, aquí a Catalunya ens els coneixíem tots, i al País Basc el primer any ens van fotre un cul com un tomàquet. Allà són molt bons, hi ha moltes carreteres amb moltes dificultats, molts cruces, moltes trampes, però sí que m'emprenyava a perdre, perquè et fotien moltes matxacades, però després dic, ostres, allò et va ensenyar molt, et va ensenyar molt. I també havíem anat a Granada a córrer, el primer des Nieves, que el vam guanyar també, amb el Joan. Vull dir que sí, hem anat sortint a fora, a França, he tingut la sort de poder guanyar com a pilot i com a copilot, que això hi ha molt poca gent que em sembla que ho ha fet. Vull dir que se'ns dona una miqueta, no? Però bueno. I ara ja parlant del tema gros, no? Que és el Dakar. El Dakar. Que avui som divendres, en 2 dies tu ja t'embarques. No, passat ja marxo, sí. Sé que el vídeo aquest el veurem possiblement que tu ja estaràs allà a Aràbia. I bé, ara ja és la 3a participació i aquest cop ja per fi amb un Mercedes. Amb un Mercedes, sí. Això era potser un dels somnis, no? Potser ja... Guanyar un europeu, jo no m'ho hagués pensat mai, no? Amb el Slot també vaig guanyar un europeu, però no és el mateix guanyar un europeu amb escala 1, un trofeu brutal que tinc a casa, que m'ho van donar a París. Fer 3 Monte Carlos, ni amb els millors somnis, que és imaginat poder fer 3 Monte Carlos, fer 3 Portugals, i quan et truquen per anar a fer un Dakar, dius, bueno, això ja és la pera, no? Perquè el Dakar per mi era el ratll amb excel·lència, tota la vida l'he seguit, tota la vida. Però clar, això sí que mai a la vida podràs fer-ho, perquè primer l'Àfrica, jo treballo, a mi no em deixaven fer festa, després Sud-amèrica, Aràbia, i veus que al Dakar s'inventen una categoria nova, 2020, que és la de clàssics, que aquell primer any van haver-hi 20 i pico cotxes, si no recordo malament, però vam tenir la sort que hi havia en Pere Serrat allà, i jo amb el Pere ja havia fet algun ratll, que havien guanyat precisament a Alp, el ratll Spin d'Alp, amb el seu Lancia Beta, un pilotasso el Pere, que actualment president de la Federació Catalana, i clar, el Pere anà allà, i ell em deia, tu Sergi has de venir aquí perquè el pots guanyar aquest ratll. No, el Pere, sí, però va haver-hi algú que em cridi per venir aquí. El senyor Xavi Pinya se'n va acudir i dir-li, Xavi, què fem? Hauríem d'anar a fer un Dakar, no? Bueno, va ser ben bé així, però ell es va comprar un Toyota, em va venir, Sergi, he comprat un Toyota, un HDJ80. Sí, el Toyota ja l'hem vist algun per aquí al canal també. Sí. I va, Xavi, ostres, tens el cotxe, busquem patrocinis i hem d'anar a fer el Dakar. Hosti, Sergi, aquest any, Xavi, va, clàssic, ja tens una edat i tal. Bueno, el vaig convèncer, no? Clar, hosti, van convèncer algú per anar a fer un Dakar. Clar, a veure que obre una categoria de clàssics i, bueno, aquí ha sortit una mica de possibilitat de tots els que estem aquí a Catalunya que ens dediquem a això, almenys tenia la possibilitat d'anar-hi, no? La vaig tenir, va ser un Dakar brutal, ho vam fer superbé, vam arribar a anar primers durant els 2 o 3 primers dies, si no recordo malament. Som els que vam guanyar més tramos, més etapes. Per les penalitzacions de novatos, amb les defetes limitades de 30, això ens va perjudicar, però vam acabar 6ens, vam quedar 3ers de classe, per mi acabar amb Dakar ja era un monstru, imagina acabar 6è, i emportar-te un trofeu a casa del Dakar, no?
Que tot això emocionalment va costar molt, perquè assimilar totes aquestes coses, soc una persona molt emotiva, i quan em vaig veure allà a Aràbia amb el mateix vivac que tots aquells monstros, estic aquí compartint tot això amb aquesta gent que jo havia vist per la tele, hòstia, va ser els moments de la vida meus que dic, buah, brutal. Xoca molt. Quin regal m'ha fotut la vida, no? Vaig fer un segon, Dakar, amb Fluixà, que no m'ha anat tan bé, i tinc la gran sort de viure els dos Dakars, les dues bandes, no? Una banda molt bona amb en Xavi Pinya i una banda no tan bona amb el Llorenç Fluixà, problemes mecànics, vam volcar el primer dia, Dakar molt difícil en quant a mentalment, perquè com a competitiu que sóc, i tothom coneix que sóc competitiu, en aquest cas no m'agrada perdre ni per xis, però el primer dia veure que estàs fora, gestionar tot això, no? I el que gestionar tots els dies que et quedava era d'udillo, però bueno, entre el Lucas Cruz, que vam agafar molta amistat, ho has de passar Sergi a viure un Dakar dolent, dic, bueno, però estic vivint. En Gerard Ferrés, l'últim dia quan ja havíem acabat, no em coneixia de res, i em diu, tu has patit aquest Dakar, per la cara que fas, dic, hosti, se'm nota. També a partir d'allà vam fer molta amistat amb el Gerard, vam fer un ratll junts amb el Gerard, li vaig fer de copi, amb Ola Desert ens van cedir un Panda i vam anar a córrer a Arbúcies, una prova d'enllenes, i amb el Lucas també he tingut la sort que m'ha fet de copi, el senyor Lucas Cruz, guanyador de 4 Dakars, m'ha fet de copi aquest any amb el Rally de Tarraco, no? Bueno, soc amistats que vas agafant, t'interesses del que fan ells, com ho fas, t'ensenyen coses, el cotxe i tal, i bueno, és molt maco, la veritat. I aquest any, doncs, bueno, amb el Lluís va comprar un Mercedes, jo com em vaig enterar que ja tenia un Mercedes, hòstia, Lluís, necessites un copi, estic lliure, sabeu que va anar així, no?, amb el Lluís, i hosti, tal, de què, bueno, segur que es compra aquest Mercedes per fer alguna cosa gros, no? Diu, clar, hem de fer un Dakar i tal, anem al Dakar? Va, anem al Dakar. Bueno, aviam què passarà, no? És un cotxe que n'hi ha poquets, només n'hi ha 2, quan a recanvis has de vigilar molt el que t'emportes, és el millor cotxe, això ho tinc més que clar. El Lluís és un tio que ha fet 7 Dakars, si no m'equivoco, oi? 5 o 7 Dakars. Els ha fet en moto, n'ha fet diversos en clàssics, un ell amb el Jan, que va guanyar l'any passat, en Jan, un tio que no té por, amb camió també l'ha fet, em sembla, si no recordo malament, i quan és un tio que et dona pau, et dona tranquil·litat, i Sergi, el cotxe va, no et preocupis pel cotxe, que va de collons per les dunes i per aquest tipus de terreny que passarem, jo no em fa por res, he fet el Dakar en moto, clar, a mi això em dona molta seguretat, no?, per fer la meva feina, no?, dedicar-me només a copilotar i ajudar-lo que ell vagi bé, no? Ja veurem, demà passat marxem. Bueno, doncs una pregunta una mica picant. Quines són les teves expectatives aquí? Per posar una mica... No per fer una aposta, però quines són les teves expectatives? Al Dakar li has de tenir molt de respecte. Has de ser molt humil. No pots dir vull quedar entre els 3 primers perquè és que et posa puesto el Dakar, per començar és així. El meu objectiu és acabar, he acabat els 2 primers i m'agradaria acabar el tercer, no? Però clar, si preguntem per resultats, ja no et dic fer els 10 primers, que penso que estaria bé, però si estàs dintre dels 5 primers també estaria molt bé, no? Hi ha molta dificultat al Dakar, hi ha tramos de regularitat, que és el nostre, i hi ha tramos de navegació que no estan el nostre, hi ha gent molt ben preparada, molts francesos, molta gent que ve amb molta experiència pel desert, jo no en tinc tanta experiència pel desert, la veritat és aquesta, sempre més asfalt que no de terra, no? O sigui que per molt que porti 2 Dakars, per mi em fa molt de respecte, jo marxo, ojo, me'n vaig a fer un Dakar, jo sé que n'he fet 2, però me'n vaig a fer un tercer Dakar, que és el que em trobo, no? Jo necessito un parell d'etapes per veure com estic, saps? I com estem, en quant a equip, compenetració entre pilot, copilot, i el Mercedes, i com està també, no? Vull dir, s'ha de ser humil, s'ha de respectar molt on vas i amb qui vas i el que vas a fer, perquè el Dakar cada dia és un ratll diferent. Disculpeu, amics, aquí l'entrevista, la càmera va parar-se just abans de despedir-nos d'en Sergi Giralt.
En Sergi ja està a Aràbia, aquest vídeo es publica el mateix dia que comencen el Dakar Clàssic, on tenim tots els nostres altres amics, com en Jan Rosa, la Lourdes, en Mat i la Sandra i tots els altres companys del Dakar Team i també que estan a TH Tracks. I des d'aquí volem desitjar tota la sort al nostre amic Sergi. Moltes gràcies per estar amb nosaltres en aquesta entrevista, que ha estat meravellosa i que ens ha explicat una gran història del que és, sobretot de la regularitat, que per molts és desconeguda, però que ens hagi explicat totes aquestes vivències i tots els seus inicis i la seva història, que a més ha sigut una part, perquè aquest vídeo podria haver durat gairebé una hora, i res, agrair la confiança en Sergi dipositada en aquest canal i esperem tornar-lo a veure ben aviat amb tots nosaltres i molta força en el Dakar. Ja sabeu, si us ha agradat, doneu-li like en aquest vídeo i ens veiem en el pròxim episodi.